massa i començant a cercar alternatives per cuidar la terra i treure-li rendiment, assolint la transformació al regadiu per aconseguir alguns ingressos. Treballant de sol a sol, xiquets de més de 12 anys, dones i homes, començaven a plantar i treballar cada pam d'esta terra. La mateixa terra que no va trigar a donar fruits i amb ells omplir de goig i alegria les llars de les famílies que van començar a promocionar les nostres verdures i hortalisses per tot el Maestrat, passant, entre d'altres, per la veïna població de Caldes. La Jota de Quintos. Thank you.
Era també costum veure colles de llauradors que anaven de poble en poble a treballar al camp o a vendre les collites. Aquests grups de jornalers s'anomenaven camarades i amb aquesta iniciativa sempre podia aconseguir un bon jornal. De vegades anaven els benicarlandos a Vinaròs. D'altres eren les camarades de Vinaròs les que venien a ser.
el descans per a repondre forces entre mosset i traguet, es cantaven cançons i es contaven acudits poc abans de fer-se de nou amb les eines. Sempre endavant, donant i oferint el millor, com és el cas actualment de la nostra valuosa carxola. Abans d'anar finalitzant aquest espectacle i dedicada a tot el públic assistent, les camaraes de Benicarló. Yeah.
Les tradicions i la unió i afecte entre pobles ens ha permès gaudir de la presència dels nostres amics Vicentica de Càlix i Mitchell i Pepi de Vinaròs. No ens volem oblidar tampoc. Joves del Conservatori i de la col·laboració que hem rebut dels seus professors. Possible aquesta nova posada en escena del grup de música i danses La Sotà. Demanem la presència de la regidora de Benestar Social, Sara Vallès, i de la presidenta de l'Associació Espanyola contra el Càncer, Mariló Mercader. Gràcies una vegada més a tots vostès per la seva companyia. Bona vesprada i fins a dia.
Gracias.